d'impactes mínims i sobretot un impacte zero en quant a danys personals, que era el més important. Descansa, Rafa. Hombre, des de l'Ajuntament de Vilarrous només podem dir que moltíssimes gràcies tant a la Brigada Municipal, que porten des del dijous per la tarda quasi sense descansar, el mateix cap de la policia, de tot el grup de la policia local també han fet una feina realment extraordinària. Ahir per la tarda es van viure moments que es poden considerar quasi gairebé de pànic, quan la plaça Jovellar, carrer Pilar, estava tot inundat, la plaça Sant Barem va començar a pujar el nivell, però la veritat que el temple i el saber fer de la nostra policia local amb la brigada, la veritat que va donar un resultat positiu per a la ciutadania de Vinaròs, i així nosaltres en aquest moment ho hem transmès a través de el que són les xarxes socials, públicament, i també ja que he remarcat tota la feina que s'ha fet des de, com comentava Xaro abans, del Centre d'Emergències de la Generalitat Valenciana, en aquest cas José María Ángel, que en tot moment vam estar en comunicació. Quan van veure risc que el cérvol es desbordés pel tram de la Renault, en seguida es va trucar, es va donar totes les indicacions que havien de seguir per evacuar. Al final es va evacuar una família de la zona de la Barriguera, sense es va donar les indicacions pertinents per a no fer res mal fet. La veritat que el resultat ho podeu veure avui. Les carres de Vinaròs des de ben matí està l'empresa Acción analitzant-los. També des de l'Ajuntament no podem dir que només podem dir que paraules de gratitud i de felicitacions cap a tots els treballadors públics que han intervingut en tot l'episodi este de Gotafreda, que ha sigut tan impressionant. I també el que m'agradaria ressaltar és la comunicació que hem tingut en la població de Benicarló, tant en Baristo, en este cas, i en Anna, com els nostres diputats del Partit Socialista, que en tot moment, sempre que els hem necessitat, han estat. Quan vam tindre la bogeria esta que va ser sobre les 8 de la tarda de la visita allà amb la Nacional 349 en Xaro, la veritat que va estar una comunicació bastant fluida, i també des de Vinaròs i des de la policia local agrair la rapidesa en què la subdelegada del govern, en este cas Soledad Ten, en el moment que la policia local va sol·licitar al 112 que s'alcessin les barreres de l'AP7. La veritat que en qüestió de mitja hora teníem el que és la gestió feta, i una qüestió que va alliberar i sobretot la Nacional Nova i la Variant, la Vella, la A, i la Nacional, la Variant, la veritat que va donar un glob d'oxigen a la situació, perquè hi havia moments quan se va tallar la 232, la 238, Vinaròs es va quedar, se pot dir que atrapat, i amb l'apertura de l'autopista van començar a respirar, la cosa va començar a fluir, fins que, per sort, cap a les 9:30 va començar a baixar tot, i fins al resultat que tenen. Jo sí que m'agradaria aprofitar aquesta declaració per demanar a la població que ha de circular, sobretot per els camins rurals del terme de Vinaròs, moltíssima precaució, perquè és l'estat del poble, la zona del poble, que s'ha vist més afectada, i per això extremeu les precaucions a l'hora de passar pels barrancs. Nosaltres des de la Brigada Municipal estem volcant els esforços per a evitar tots els perills possibles, senyalitzant-los, portant saos, respirar escurimentar que són els pots, però remarcar i demanar màxima precaució a tota la gent que té que anar a visitar les seves finques, les seves senyes, que tinguin molt de temps. Gràcies.